Ara sí, anem a Casa Graupera, on mans expertes elaboren 50 varietats de neules, una empresa familiar de Mataró referent en aquest producte. La recepta és la de sempre, la tradicional, però ells hi sumen, Míriam, molta creativitat. Ni t'ho imagines, Emma. Aquí hi ha novetats per a tots els gustos, però evidentment, esclar que sí, la tradició, és Nadal, i som amb una de les persones expertes i amb una de les cases expertes, la Teresa Graupera. Bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta'm, d'entrada, què porta la neula? Ens ho deia ara l'Emma, recepta tradicional. Aviam, Casa Graupera com les fa? A veure, Casa Graupera té una recepta que és més que centenària, de fet tenim 119 anys ja, i els fem amb mantega, amb ous, amb farina, amb vainilla, amb llet i amb sucre. Aquest seria l'ingredient principal. Però clar, a part d'això, després venen les que porten xocolata, les que porten coco. En tenim, clar, 11 varietats de neules de Nadal. 11 varietats de neula. Sí, només de Nadal, eh? Després tenim 25 varietats de neules farcides i altres 10 o 15 varietats d'artesania que són formes diferents, cubanos, ventalls. Es pot dir que és un univers de la neula aquí. I escolta'm, un dels secrets de com es fa la neula, perquè clar, un la veu així en forma del tubet, jo crec que allà darrere tenim el secret. A veure, explica'ns-ho això. De fet, la neula es fa amb un palillo, val? El veiem aquí, i ara el veurem com ho estan fent. De fet, es fan una a una, es necessita que el sucre estigui a punt de caramelo, aleshores ells la poden cargolar, però com que està tan calenta, la neula ens quedaria supertorta, no sé, i per això necessiten aquesta plata perquè la neula els quedi plana. O sigui, que quedi recta, perquè si no quedarien en formes diferents. De fet, quan surten del pal es torcen una mica. Armini, ensenya'ls com es torça, sí. Sí, veus? Com podria... És que són supertoves, val? I les poseu a la plata perquè precisament es mantinguin... Sí, de vegades la gent ens diu què més que les feu tan iguales, no? Perquè vigilem molt que cada neula quedi igual i quedi amb aquesta textura cruixent i amb aquesta forma recta, ideal per posar dins una copa de cava. Escolta, assegurem, doncs, fetes a mà les neules de Casa Graupera, i dèiem aquesta creativitat que comentava l'Emma, que també en sou experts. Explica'm algunes novetats que hagueu fet aquest any. Bé, tenim alguna novetat molt divertida. Com dèiem, les neules que tenim farcides de xocolata o de torrons, aquest any les hem vestit de postal. Què vols dir amb això? A veure. Hem fet una postal de Nadal que en realitat a dintre porta neula farcida de torró i neula farcida de torró d'ametlla, que tu la pots comprar i és com si regalessis la postal farcida. A veure, ensenya-m'ho això. Quina seria? Seria aquesta d'aquí. Aquí tenim una postal, i a dintre hi ha... Sí, ja deixem aquella postal amb el segell i podem... Ens està dient Bon Nadal amb tots els idiomes i a darrere ens diu perquè tu mereixes, avui t'arriba una postal molt dolça per la teva taula de Nadal. També feu torrons, perquè clar, Casa Graupera, a part de la neula, que vèiem també, una de les que m'ha cridat l'atenció és aquesta xocolata. Nosaltres tot l'any fem rajoles de xocolata. De fet, el meu besavi tenia fàbrica de xocolates. Perquè, escolta'm, quina generació sou els Graupera? Ara estem a la 4a generació. I, clar, una de les coses que fem tot l'any són rajoles de xocolata, i en fem més de 50 varietats. Una de les varietats nova és aquesta que veiem o hem vist, que és la varietat que porta neula, que l'hem tallat quan estava calentona, amb les tisores, i aquí veieu com queda una rajola de xocolata amb trossets de neula. I em deies també, perquè trobo interessant, que una de les neules és la del teu pare i la del besavi. Sí. Quina diferència hi ha? Mira, tenim una diferència molt gran entre la neula del besavi, que era Vicenç Graupera, perquè és una fórmula molt més antiga aquesta i no porta ni llet ni mantega. És perquè abans es feien amb llar i aquestes neules són fetes exactament igual però sense mantega. Més endavant, cap als anys 70 o 60, es va començar a incorporar, es va treure el llar com a grassa habitual en postres i es va posar la mantega. Per això, la que va fer el meu pare, als anys 60, ja va ser, que és la neula que més es ven, de fet és la que més agrada. I Teresa, ara així, per acabar, consells per guardar les neules a casa, com ho haurem de fer? Perquè és un producte de temporada, es consumeix especialment ara a l'hivern, com les hem de conservar? Mira, les hem de conservar ben tapadetes, que no ens hi toqui l'aire, o ben lligadetes a la bossa, o si tenim un pot de vidre o un pot de llauna, ens queda perfecte. La qüestió és que no agafin humitat. I, finalment, on us trobem? On us podem trobar? On podem venir a comprar aquestes neules? Ara som a Mataró, però escolta, digue'ms a on. Mira,
Si no podeu venir a Mataró, fa res, un meset que acabem d'obrir la web online, que és graupera.com, i allà trobareu tots els nostres productes, hi ha totes les nostres referències, o sigui que ara ja ningú té excusa. Doncs ara, escolta'm, ja no cal agafar el cotxe i venir a Mataró, que també que és molt bonic, però escolteu, també via internet, per tant, Emma, ja veus, jo em quedo aquí amb aquesta olor, ja no sé quin... Provarem alguna coseta, alguna neula, em deixaràs provar? I tant, la que a tu més t'agradi. Va, fantàstic, i alguna t'emportarem, Emma. Molt bé, doncs us deixem tastant. Gràcies, Míriam, gràcies, Ivan.